Avui més que mai us volem parlar de la importància de fer reflexions pausades. Us presentem un llibre que porta per títol Abans de fer política, que vol ajudar-nos a entendre el procés evolutiu que ens ha portat al dèficit actual del senderi polític en contraposició als avenços de les ciències i la tecnologia. Un llibre de lectura pausada que avui comentem amb el seu autor Joaquim Franch. Molt bon dia, benvingut. Bon dia, bon dia. Sembla mentida que estem parlant de la importància de fer una reflexió pausada en política quan avui el que sembla és que tot hagi de ser extremadament ràpid i sense cap mena de meditació prèvia. Sí, exactament. Estem vivint uns moments difícils, però si els emmarquem dintre de la reflexió política es poden entendre molt bé perquè responen a mecanismes molt típics de la nostra manera de fer política, que és una manera, com deies bé, que d'un punt de vista que estic format en ciències dures, doncs hi ha un dèficit que ens fa una mica esglaiar, no? Cridar una mica. Aquest llibre seria un crit per dir com podem fer perquè la nostra evolució com a espècie humana sigui millor, no? De fet, la perspectiva és d'espècie, no és una perspectiva nacional, no és una perspectiva de classe, no és una perspectiva des de les narratives pròpies del segle XX, sinó des de l'espècie. Per això la primera part del llibre tracta d'entendre, amb tot el que sabem, de molts camps del coneixement, no només de les ciències pures i dures, sinó de molts camps del coneixement, què és la condició humana o com la podem interpretar. De fet, la condició humana és la primera de les parts del llibre. N'hi ha altres dues, societat i poder i revolució política. De fet, el que fa és una mena com de tesi en 3 actes, no? Correcte, sí, perquè penso que per parlar de política abans cal fer aquesta reflexió, o per parlar o per entrar a la política primer, és molt important i seria desitjable i seria gairebé obligatori per tots els participants, que som tots en definitiva, tenir aquesta visió de la nostra espècie i entendre per què fem el que fem i per què el segle XX ha sigut el que ha sigut i ens costa tant aprendre les lliçons del segle XX, no? Per exemple, ens costa tant. Vull dir que un dels punts clàssics, o els 4 punts que jo destaco de la política més clàssica, quan dic política clàssica vull dir la de sempre, i trobo que hi ha la mentida, la hipocresia, el cinisme i la violència. I estem envoltats. Tot i això, vostè rebutja el determinisme. Sí, efectivament. És un llibre molt heterogeni amb les referències. Sí. És, per tant, un llibre que s'ha llegit molt a poc, perquè és un llibre que només existeix o es construeix en la mesura que el lector el va passant. I en aquest joc intel·lectual entre el que està escrit i el que llegeix i interpreta és quan el llibre esdevé realitat. De fet, aquest és l'objectiu, i si el llibre pot provocar, que és el que intenta, una reflexió profunda i, a més, vol provocar que el lector trobi altres fonts, altres referències, que al món hi ha moltes, de molts àmbits diferents del coneixement, doncs molt millor. En Bertrand Russell va parlar bastament del poder com al final el destí únic i el fil que mou totes les voluntats humanes quan es parla de fer política i no només de fer política. Aquesta al final acaba sent el cap del camí, el cap del carrer? El cap del carrer o l'arrel. Jo penso que aquest és el punt, aquesta és la segona part del llibre que parla del que és la societat i el poder. Moltes vegades ens posem a parlar de política, els partits clàssics sobretot, i aquest concepte de què és el poder i com l'entenem i com ha de ser. Aquest concepte no el treballen, el donen per fet, no? I normalment el poder que domina és precisament el poder domini, el poder d'explotació de l'oligarquia, el poder d'explotació dels imperis, el poder d'explotació de les relacions personals també, no? I penso que aquesta reflexió sobre el poder és molt dura perquè ens enfronta amb un tema difícil i ens porta a quina és l'estructura jeràrquica de la nostra espècie i per què som tan jeràrquics i per què som tan obedients, no? Difícil, de rifar. Tot i així no perd l'esperança perquè sí que fa en la tercera part del llibre tot un seguit de propostes de regeneració política. Per tant, l'esperança no està perduda. No, l'esperança no es perd mai. De fet, la línia de fons del llibre és un vitalisme filosòfic, en aquest cas polític, que per una part nega la transcendència de la política. Aquest és un dels punts claus, perquè, com deia Foucault, no t'enamoris de la política, això està escrit cap al final, no t'enamoris mai del poder, perdona, de la política. La política sí que és consubstancial a l'espècie. Hi ha un punt fonamental del llibre que ve a demostrar que som animals socials i, per tant, això
és bàsic per entendre la política. No podem defugir de la política, no podem dir som polítics, és que és impossible. Per tant, hem d'entendre què és el poder, hem d'entendre quins són els nostres condicionants de la pròpia naturalesa humana, i finalment aquesta tercera part no és una part optimista, perquè un cop has vist tot el que hi ha a la primera i a la segona part... No pot ser-ho de cap manera. No pot ser-ho, però combat el nihilisme, amb aquest vitalisme que deia al principi, el que combato és que la política és vida, i la política en el sentit de la vida és el més important que podem fer en aquest àmbit, però mai com una qüestió transcendent, mai. Vostè parla de punts de ruptura creativa, és a dir, hem de fer les coses d'una manera diferent si volem resultats diferents. Sí, efectivament, perquè, no sé, potser fa 2.000 o 2.500 anys que estem amb els mateixos conceptes polítics, gairebé. Els conceptes de fons, em refereixo. Llavors, si les ciències, per exemple, han evolucionat d'aquesta manera, que han evolucionat i després s'ha repercutit amb la tecnologia del dia a dia, és perquè hi ha hagut persones innovadores que amb la seva creativitat han vist altres camps, han obert finestres, han obert portes, etc. I en aquesta perspectiva d'espècie del llibre, només, crec jo, només si fem una reevolució, això és una paraula, un concepte que juga amb la revolució, efectivament, però ve a dir que realment tenim un espai per treballar i per fer les coses d'una manera diferent. Tenim un espai. Ara bé, la tradició i la política clàssica normalment van per altres camins. Aquest és un llibre que jo definiria com un diàleg a tres bandes. D'una banda el que ens proposa a través de les seves reflexions, de l'altra aquestes citacions que estan degudament col·locades en diferents indrets del llibre i que donen aquest punt perquè són especialment significatives, però de l'altra, i em penso que no és menys important la resposta que espera o que jo entenc que espera del lector. Sí, efectivament, sí, a tres bandes, sí. Jo, de fet, penso que el llibre és com un mosaic, que jo he construït un mosaic, hi ha 54 punts, 54 petites imatges que cada un d'aquests conceptes de parlar de poder, parlar d'imperialisme, parlar d'Occident, parlar del que és un conflicte, parlar de la psicologia, de la percepció, etc. Aquests 54 punts, cada un necessitaria 10 llibres per desenvolupar-se o per treballar, no? Però precisament per això, com dius bé, hi ha un diàleg final amb el lector, que és el que ha de construir i ha de treballar cada un d'aquests punts. Perquè el mosaic que jo he portat, és el mosaic que formen aquests 54 punts, i el pots veure el mosaic, si no el veus de lluny no el captes. Però el que és bonic és que cadascú tingui el plaer d'entrar en cada un d'aquests punts, amb les citacions, que són molt precises, he buscat molta precisió per dir això surt d'aquí, això surt d'allà, això ve del segle XIX, això ve del segle XV, etc. I en aquest sentit penso que pot enriquir sempre que hi hagi aquest esforç i sempre que es llegeixi molt a poc aquest llibre. Tinc la sensació, però, que és un debat imprescindible, el de la política, però al mateix temps que ningú té especialment ganes de parlar-ne i molt menys de fer un debat d'aquesta profunditat. Probablement, però això en la mesura que la realitat es crea des dels mitjans de comunicació. La mediocràcia i la política espectacle, que és un dels altres punts que surt, un dels 54 punts, que ja fa dècades que està funcionant en el món occidental, sobretot des dels Estats Units, la cultura americana, fa que tinguem una política molt, molt superficial. Però a darrere, les capes que hi ha darrere del poder, bàsicament tornen a ser l'oligarquia. De fet, aquest és un dels problemes principals d'Espanya, que ja s'ha escrit sobre això des d'Espanya mateix, sobre com és una societat políticament dominada per l'oligarquia. Doncs em penso que haurem de treballar i com a mínim començar a llegir molt a poc, amb molta pausa, perquè és un llibre que requereix allò que en diuen slow food, no, aquest seria slow book, per dir-ho d'alguna manera. Sí, perquè no permet una lectura ràpida si vols realment aprofundir en totes les diferents capes, perquè és com una mena de ceba, no? Vas entrant en cadascuna de les capes. Sí. De fet, jo sempre repeteixo que, quan estic en tertúlies amb amics, que el coneixement, si no et transforma, no és coneixement. O sigui, no hem de fer lectures i idees, no podem aixecar un dia al matí i dir he tingut una idea, canviaré el món i això funcionarà així. I això no és així. El coneixement que tenim, sobretot el coneixement de les ciències socials, ciències humanes, ha de transformar-nos. Si no transforma res, és un coneixement buit, és estèril. És purament un relat, que diuen, una narrativa que serveix per justificar els que realment